Som el grup Bauma, farem una mica de ball folk, ball de plaça. Ben ballat, Terrassa, sí senyor.
sí senyor. Nosaltres som el grup Bauma, podem anar a qualsevol plaça vostra a tocar, a fer balls de plaça. Us presento la gent amb un plis-plas, aquí a l'esquerra de totes les guitarres, Julià Pérez. Un aplaudiment. A la flauta dolça, whistles i travessera, Estíbaliz Bonastre. Tenim el contrabaix i l'acordió diatònic, Ramon Navarro. A les cordes, aquí, mandola, mandolina, Gemma Oliver. A la flauta travessera, fantàstica, com sempre, Tatiana Bonastre. Al bodram i tot aquest set de flautes infinites, Òscar Ruiz. Aquí baix tenim ensenyant les danses la Dúnia Boada, aquí. Moltes gràcies, Dúnia, per ajudar. I a l'aparell de so tenim l'Àlex. Gràcies, Àlex, que sempre és complicat tot aquest grup. Gràcies, i també als tècnics d'aquí de la plaça. Sí, que no ens hem après el nom, som un desastre, vaja. Gràcies a tots els tècnics. Jo sóc l'Ivan Boada, toco aquesta carmanyola en tecles que li diuen concertina i som el grup Bauma. Bona festa major.